Eso es un gozo poder contemplar el carrer del Micalé, ple de venida, ple de correr, ple de juventud, ple de correr y de emoción, los peus de la mare de Déu de desamparats. Así tens a les dones que conformen la comissió major de Ripalda, Beneficència, Sant Ramon. Ahí teniu a la vostra mare de Déu de desamparats, ahí teniu a vostra fallera major celestial, esperant el vostre oferiment floral. I ja tenim davant de la mare de Déu una comissió infantil de la falla Montolivet. Abans, xiquetes, estem de xiquetes que han vingut a caminar des de la seva demarcació, des del seu barri de Montolivet, deixant les seues flors a la nostra mare de Déu de desamparats. Van siguientes que la Mare de Déu espera la vostra ofrena floral. I estes siguientes donen escolta i guarda l'honor a altra siguienta, a Irene Índigo Olivares, la fallera major de la falla de la plaça de Montolivet, que trenca floral, perquè avui és la reina de la seva comissió, als peus de la nostra Mare de Déu de Desamparats, perquè avui complís un somni. Irene Índigo Olivares és la fallera major de la falla de Montolivet, als peus de la Mare de Déu de Desamparats. I si el primer que ha passat ha arribat la Beneficència de Sant Ramon com a resident infantil, ha sigut una coloma blanca, ara tenim una altra. Ara tenim a Paloma Marqués Bueno, fallera major de la falla Ripalda, Beneficència i Sant Ramon, contemplant i disfrutant de la imatge floral de la Mare de Déu de Desamparats, de resina a resina, de fallera major a fallera major de tota la comunitat. Ahí la tens, deixa un trosset del teu cor i una plegària que deposita als peus de la nostra mareta. I els menús de porqueres, els pares i les mares i les iaies i els iaios, portant-se al més menús del seu barri de Montolivet fins als peus de la mareta, per mostrar-li aquest camí que hem d'arribar i fer més valencians, des de la nostra falla, així, als peus de la Mare de Déu de Desamparats, com fan aquests tallers de la comissió de la falla de Montolivet. I continua el barri del Carme abocant vellea, joventut, candor i innocència a la plaça de la Verge. Continuen arribant poquet a poquet, Mare de Déu de Desamparats, els xiquets de Boquerets, alguns dormits, uns altres en els ulls de gom a gom, per tal de contemplar per primera vegada la vellea de la patrona del Dolce Valencià. I poquet a poquet van refinar les falleres i els falleres de la comissió de la falla de Montolivet. Una altra comissió, senyera i senyora del Carme, la falla de Ripalda, sobres al peu de la Mare de Déu de Desamparats, arribant tota la comissió infantil donant escolta de guarda i honor a Maria, Valero i Félix, una rebonica fallera major infantil que arriba ja a fer per primera vegada com a resina de la seva comissió la seva ofrena a la Mare de Déu de Desamparats. El cabreró d'Emília Parisi, que ve de pas a la plaça de la Mare de Déu, ple d'emoció, ple de vellea, ple de sentiment, d'aquestes falleres de la comissió de la falla de Montolivet, que arriben a deixar la seva ofrena floral. Falleres i falleres que arriben ja, ja és el camí, però per fi heu arribat a deixar el vostre flor i el vostre amor a la nostra patrona. Amb tota l'emoció continguda i en un silenci espectacular en tot el carrer del Micalet, la comissió major de Ripalda Sogués poc a poc ha arribat ja als peus de la Mare de Déu de Desamparats. Com també, poquet a poquet, van arribant les últimes falleres de la comissió de la falla de Montolivet. Falleres
que escolten y donen guarda d'honor a la selva fallera mayor, a Esperanza Suárez Pérez. Me mira la madre de un desde Jun, que la busca en Jesús, porque per fi ella es la reina de la seva comissió, davant de la madre de Déu del desamparat. Esperanza Suárez Pérez, fallera major de la falla de Montolivet, davant de la mare de Déu dels desamparats. Abans, comissió major de Ripal de Sobers, perquè eixa imatge de la mare de Déu dels desamparats no es prospera. Vostres covellets de flors quedaran molt proper del cor de la mare de Déu. Arribaran fins al tren que arriba, fins al cel i el padre de la nàstima que l'aire. El salt de pegar a la mare de Déu dels desamparats. Fallera major de la falla Ripal de Sogués, a fer com a regina major de la seva comissió, el seu oferiment floral. La falla de Tabac d'Orsaina, la falla de Montolivet, tanque la desfilada d'esta comissió.